Nosaltres, que ja no sabia quin és, són moreres. Moreres, rares, que no fan fruit. Morera blanca i... Són moreres que es comercialitzen perquè no fan fruit. Hi ha dues bases de morera, que és de saber, el Moros, Alba, recordo, i el Moros, Alba, el Caia, Mae, Diversifolia. Moros, Alba, fruit l'és, que vol dir que fa fruit però el perd, i el Moros, Alba, Caia, Mae, Diversifolia, que és diversifolia com aquesta, que és la diversifòlia, i que no fa fruit. I per això és. Diversifòlia vol dir que té la fulla diferent. Diversifòlia. La morera té la fulla arrodonida i aquesta té la pluma i la fulla palmejada. Per això jo pensava, això no pot ser una morera. Sí. Bé, deia a baix que aquell rengle de casa s'havia fet pels treballadors del cristall. Ara ma germà em deia... Aquestes d'aquí, que eren petites, i que anàvem a ser perdut, i en l'altra demà també n'hi havia, també es van fer els treballadors del cristall, però uns treballadors especials que van venir de França, perquè eren especialistes en cristall. I llavors aquestes són d'aquí, com que van estar ocupades per aquests francesos, se li deia, en aquella època, la França xica. La França xica. Aquestes sí que estan... No és que va ser la mar català. El cas és que... Vam fer modificacions... Jo vaig descobrir en les fotografies en el museu una fotografia darrere d'aquestes cases de Cuyàs que posava allà. Quantes són? Quines són? 9 o 10. Que ja li havien de mandar. Jo estic amb les coses rares que vaig veient, no? Bé, abans m'he descuidat de dir una cosa dels arbres, també, que a Badalona tot té una història al darrere, no tan bonica com la que explica en Josep. Hi ha, no sé si un milió i mig d'arbres a Badalona, i es conserva ferrovial. L'Ajuntament ha de modificar el contracte l'any que ve, a l'abril-maig, i bé, nosaltres pensem que farem una petició a l'Ajuntament, em refereixo a l'Associació dels Verds de Badalona, perquè empreses lligades a corrupció política incloguin una clàusula, no puguin contractar serveis a l'Ajuntament de Badalona i es reparteixin petits entitats a nivell local perquè aquesta riquesa es quedi a la ciutat i no se'n vagi a mirar. Ferrovia és la que manté tot l'abrat de Badalona. Nosaltres som autònoms. És l'empresa que va començar la corrupció de la finançament i de competència a través del Palau. Molt bé. Ens hem aturat aquí. Abans dèiem que la riera en Canyadó s'havia dit riera de Pomar des de dalt fins a baix. I aquí... Pomar baix. Carrer de Pomar de Baix. Direu, què fa aquí carrer de Pomar de Baix si som a Can Canyadó? Doncs... Pomar era tot el que hi havia a llevant de la riera de Pomar, des de dalt la muntanya fins a mar. Tot això era Pomar. Aquí, Pomar de Baix, i allà dalt, on hi ha el castell de Gomar, Can Bastí, Can Colomer, allò és Pomar. Al mig, que hi ha l'actual barri de Pomar, que van fer els anys 60, 50-60, allò no era exactament Pomar, allò en deien les Planes. És a dir, que hi havia Pomar de Baix, Pomar de Dalt, tot això era Pomar, i el tros que ara té el nom que identifiquem més fàcilment en Pomar, precisament allò antigament es deia les Planes. Agafat ara el nom de Pomar i l'antic, que és on hi ha el castell de Gomar, en diem Pomar de Dalt, que no li tocaria perquè d'allà és d'on ve el nom de Pomar, i fins aquí baix era Pomar. Per això aquí encara queda aquesta romanalla, carrer de Pomar de Baix, que ara ja ningú ho identifica com a Pomar de Baix perquè ho hem anat encongint i pensem, no, Pomar és allà dalt. Aquí també era Pomar. I la M petita què significa? La
havia dit pomes. No vol dir que aquí hi haguessin pomes, sinó que hi havia fruiters que feien fruita rodona. Això sí, de tota aquesta zona era fruiter. I abans hem parlat de la parellada. La parellada, ja us ho he dit, és el terreny que poden conrear una parella de bous en un dia, vol dir que aquí eren terres de conreu. Tota la superfície de Badalona, excepte la part urbana, era terreny de conreu. Ara hi passa la carretera aquesta, però això era terreny de conreu. Això es deia l'aparellada. La carretera aquesta, que abans en dèiem el camí ral, aquí fa bé recte arran de la línia de costa, aquí fa aquest revolt i entra més endintre, perquè esquivava precisament la part de la platja i les maresmes que hi havia, perquè tot això era, en deien, l'Arenal. Fins a final del segle XVIII i principi del XIX això era l'Arenal. Tot això era sorra i no era convenient un terreny de pas perquè hi passés una via principal com era el camí ral, que era... la supervivència de la via romana que venia des de Roma fins aquí, la via Augusta, que en aquí s'endinsava per estalviar precisament aquell sorral. L'Arenal, que com hem vist abans, ha anat creixent i ara és una mica més gros del que era llavors, tot i que sempre va amunt i avall, va fent moviments, ens porta a la dita que deien que les propietats del marquès de Barberà, que era propietari de gairebé tot Badalona, podien arribar fins a Mallorca, perquè, com que deien, dia a migdia limiten amb la mar, a mesura que la mar ha anat avançant, doncs arribarem a Mallorca. Per això deien que els habitants del marquès de Barberà arribarien fins a Mallorca. Faig una pregunta. El carrer de mar, m'has dit al final que de tot està el carrer de la platja. Què s'indica l'home que ahir estava... Tot el tros d'aquest de baixa mar, a sota, tot això era arenal. La platja ha anat pujant i baixant. A l'època dels romans diu que el rompent d'onades era precisament el límit de la carretera. La hisenda ja queda més alt. Allà on hi ha el canvi de nivell és entre la carretera de baix i la carretera de baix. L'aigua arribava fins aquí. Tot això ha anat guanyant. Bé, dels arbres, tenim allà el carrer de l'Eduard Marquina. Truanes, oi que sí? Truanes i Batxitxiton. Aquí tenim lladoners. Batxitxiton. Això són negundos. Negundos. Això és de gland. Negundos són aquests d'aquí. Els dos, no? Aquests pelats d'aquí. Sí, ha fet negundo. Segundo. I aquí tenim els plàtans. Bé, i ara... Tot no són bons ratges, els arbres. Manem? Els plàtans, la ciutat, fan un merder. Ara ho podem... És molt divertit. Tots els arbres... No, però què va dir? No, però no, perquè no, perquè no, perquè no, perquè no, en el suelo, jo lo veo una traïció. A los niños, no? La fulla cau, la fulla cau, la fulla cau. El problema de les al·lèrgies no és... Al·lèrgies. Aquí estamos. Hauríem de culpabilitzar directament els arbres. Els arbres pateixen fongs i pateixen plagues que els hi provoca la contaminació. La causa de les al·lèrgies no és els arbres, sinó que pateixen els arbres a causa de la contaminació, que llavors els arbres agafen fongs i els fongs aquests són els que s'escampen. És a dir, que és complex. Hi ha dos xivits, també. A part d'això, que ara s'ha acabat la fulla, si no passa, encara que passi, això, segons el sud de la quinterra, és relliscós.
té unes certes molèsties. Bé, no, per dir-ho tot. Per mi era molt divertit quan anava a escola, clar, això, jo trobo una traïció, si traiem la cançada. Jo trobo fantàstic, perquè és la tardor, a mi m'agrada. És la manera de veure-ho. És una manera... Aquí un joc d'èpoques. La masia de Can Canyador, tenim una citació del 1483, donació d'una peça de terra situada a la parròquia de Santa Maria, al lloc anomenat La Riba, feta per Guillem Avinyó i la seva muller, a Bernat Canyador, en poder del rector de Badalona, el 5 de maig de 1483. El 1483 els Canyadors ja hi eren. Aquest lloc, La Riba, ara no podem situar, però està lligat a propietats de Can Canyador. En algun lloc devia ser de per aquí, no puc situar més. Però ens situa, ens diu que el 1483 Can Canyador ja hi era. Can Canyador, del nom de la família Canyador, té un origen que val la pena parlar. I el Canyador, escrit en Canyador, Canyador és un diminutiu de Canyet. Possiblement els de Can Canyador venien de Canyet. Tenim diversos masos Canyet aquí a Badalona que es disputen el nom. Però d'un que ve de Canyet em podien haver dit Canyetó, perquè venia de Canyet. Això era molt freqüent, fer un diminutiu de l'origen d'una persona per indicar aquest ve d'allà. Era un recurs freqüent de la... de formació de cognoms, per exemple, d'Albert Albertí, és a dir, el fill de l'Albert, doncs de Canyet, Canyetó. Però hem canviat la T, Canyetó, per Canyetó. Això, lingüísticament, és una pista que la formació del nom és molt antic. Vol dir que aquest Canyetó, que va venir de Canyet, que probablement, no va venir, probablement devia venir de Canyet i es va instal·lar aquí, s'hi va instal·lar, s'hi havia d'haver instal·lat aquí, per la formació del nom, al segle X o abans, perquè hagi tingut temps de passar de Canyetó a Canyador. És un indici de gramàtica històrica que ens diu que quan s'ha sonoritzat la T amb una D és que el nom s'ha format abans d'aquest terç. És a dir, que possiblement, encara que la documentació parla del segle XV, possiblement Can Canyador ja hi era molt més abans i que podríem recular al segle X perquè perquè hagués tingut temps de poder-se modificar de Canyetó a Canyador. A l'altre costat tenim Calabrús, que demana una visita específica a Insolet, un terreny, una finca, que abans era Can Soleil, tot era Can Soleil, tot. Però al segle XIX el Soleil van vendre una part del terreny al pare de l'ebenista Arnús, i aquí va construir la seva finca. Els Arnús van venir de França al segle XIX, no sé el motiu, però van venir de França, cal precisar una cosa que normalment passa per alt. I jo, que sóc lingüista, amb això hi tinc molta ceba a fixar-me. Venien del sud de França, de la part del voltant de Marsella, és a dir, Provença, és a dir, Occitània, i es deien Arnús, per tant, eren occitans, més que francesos. I segurament devien parlar, si va ser el segle XIX que van venir aquí, devien parlar francès, però la seva llengua devia ser segurament l'occità, en concret el provençal, per la zona d'on venien. Però com que tant el parc de Calarnús, especialment, que necessita una visita específica, com la torre de la masia de Can Canyador, també necessita una visita específica, no en parlem més, les esmento aquí, i anem als arbres. Tenim aquest arbre aquí, que marca l'avinguda d'entrada a Calarnús, i quan hem arribat aquí, algú deia, és que abans les entrades dels pobles totes eren així i les hem anat fent malbé i tallant els arbres.
Si algú té, ha visitat França, a França han mantingut aquestes avingudes. Si han hagut d'ampliar el carrer o la carretera, què han fet? L'han fet al costat, però han mantingut les avingudes d'arbres. I aquí no. Aquí dèiem que era perillós pels accidents i tal, però aquí l'han fet això. Aquí dèiem que era perillós pels accidents perquè el cotxe no s'hi posés més sobre. Però a França han mantingut l'avinguda i l'han fet al costat, però han deixat un renc vedint al mig i l'altre. Bé, llavors aquí tenim els plàtans que fan aquesta avinguda. Allà tenim les empassades de llarg, les alzines. En aquí, aquesta part de camps, això eren terrenys de conreu de Cal Arnús. I abans encara hi queden alguns arbres fruiters. Em sembla que hi ha un parell que aquí és i algun altre que ara no recordo. Una figuera. Una figuera també. I més amunt, per aquí, trobarem, em sembla que un parell de cirerers. Però aquest arbre m'interessa per recordar una de les conferències que hem tingut amb les jornades jornades de què, Francesc? Jornades de Patrimoni Natural, la que ens va fer en Josep Maria Malrach ara fa un parell d'anys, que ens va parlar dels valors immaterials dels arbres, com per exemple aquest, fem la volta. Sempre és la Mare de Déu. Una verge tremada. Mira que maco estava i ara, pobra. Oh, si voleu passar... Aquest arbre, jo us el recomano perquè podeu fer la passejada per aquí i ell acull a tothom per donar-li la seva energia, que és el que ens va explicar en Josep Maria Malrach, que els arbres, els boscos, ens traspassen energia. Doncs en aquest, gratuïtament i completament, altruísticament, ens ofereix la seva energia. La volta que està fet, papilla, no? Papilla, no. Devia tenir alguna ferida en la seva època jove que li va fer... Això és? No, no, això no és un llamp. No. Això és alguna ferida que devia tenir algun cop, una rascada, un tall, en l'època de creixement i se li ha anat obrint. Els arbres, l'Eduard em corregirà, la part que tenen viva per on corre la saba és més cap a la costa. La part interior és la fusta de resistència. Per tant, aquesta que és la fusta de resistència no és la que manté viu l'arbre, sinó la que manté. Hi ha d'arbres que han posat cimera, però fosca d'allòs, no? Està fent molt, això, no? Les mans, no pagueu, que tot això va creixent, no del cinema, però la facturat, l'unitat, el millor és que tinc la ment i vull comentar una cosa que va costar aconseguir que Cal Arnús fos pel públic. Feien les botifarrades, feien foc en llenya i si aneu al passeig una mica abans de la piscina trobareu els plataners una mica allà ferits, i va ser perquè el foc com feien les botifarres. Sí, sí. M'he adonat i els dos o tres que estaven al costat on feien les fogates estan patint les conseqüències. Se li veu la marca, eh? S'havia d'abraçar, no, els arbres, tio? Sí, és clar, et pots abraçar. I... Aquest, Eduardo, aquest tu com el veus? Està sa o...? Aquest que va... Sí, el que passa és que quan un arbre perd tota la circumferència, sí. Llavors queda més, molt més dèbil estructuralment, però... No, de l'alça no, la veritat. No, perquè el que té vida és aquí. De fet, aquesta setmana han estat tallant gairebé tots els plàtans del... Els malalts aquests. Sí, de la zona de Can Soleil. Cada nena d'elles estava malalt. Que diu que estaven buits de dins, no? Exacte, diu que hi havia risc de que caiguessin. Per una avançada. Continuem la caminada i ara fem una tirada llarga, passem per sota l'autopista i anirem en els jardins aquells que hi ha just passat l'autopista. Perquè si no ens avorrim molt.
arbustos húmedos, sí. Están al fondo. Sí. La sirenella de Castor també, no? Amb pèl verd. Sí, sí, morratxa. I agafa el mal de pas. Sí. Per això es diu arbutus, perquè me parece que tiene que ver algo con el... Les cireres d'arbós, cireretes de pastor, en castellà madroños, que és el símbol de la ciutat de Madrid. Eh? A veure, aquí hi ha una mica de tranyina. A la vostra salut. Que senti bé. Aquests jardins a mi m'agraden molt. A mi també. No hi hem acabat d'entrar, però acabem-hi d'entrar, així perdrem de vista els cotxes. M'he aturat aquí precisament perquè veiéssiu els cirerers d'Arbós, però anem una mica més endins. Aquest lloc és un lloc de pau, tranquil·litat. Bé, en aquí la varietat d'arbres que tenim ja veieu que ha canviat. Aquí tenim un roure, aquí tenim un pollancre, allà hem vist els arbocers, aquí tenim el dina, aquí els avellaners. Els arbocers des de l'octubre fins al novembre i podeu venir cada dia a collir cireres d'Arbós per fer-vos les postres. I aquí, que continuem encara a la Riera d'en Canyador, insisteixo que aquests jardins trobo que estan molt encertats, que estan molt bé. Estem en una zona de límit entre les Guixeres i aquí una zona que ara és vorera, però abans en dèiem les cases de Can Prat, això ja se n'ha oblidat la gent, no sé per què les cases de Can Prat, algú hi havia d'haver aquí que es deia Prat, aquest tros entre la carretera, la Bencinera, la Riera d'en Canyador i l'autopista, aquest triangle. En dèiem abans les cases de Can Prat, ara queda dintre de Morera, però en una situació així en terra de ningú. Allà dalt anuncien uns pisos que li posen Morera Canyador. Morera Canyador? Que jo crec que és això. Morera Canyador. Clar, és això. Per mi és un esguerro. Bueno, però la gent es situa. Les Guixeres ja venen d'antic. Els monjos de la Cartoixa de Montalegre, al segle XV, quan van construir la Cartoixa ja el 1415 ja funcionava, vol dir que van estar-hi treballant anys abans per començar a construir, van comprar una guixera aquí per poder fer paret. Vol dir que des del segle XV això ha estat terreny de fons de calç i de guix. Com que el guix s'ha d'anar extraient, hi havia coves. No sé si algunes naturals o les altres fetes per l'extracció de guix. En Francesc ja veig que m'està fent així al cap. Hi havia una natural i hi havia un jaciment paleolític. Hi havia algun jaciment paleolític i les coves aquestes que venen tan d'antic, al segle XVII hi consta que en deien el camp de les coves. Hi havia dues coves conegudes que tenien nom,
Una era la cova del Contraban i l'altra era la cova de Naguillema. Que la cova de Naguillema, no sé si en deien de Naguillema perquè la tal Guillema hi vivia o perquè eren terrenys seus. El Contraban ja s'entén perquè en deien cova del Contraban. Al segle XVII ja teníem Contraban aquí. Avui aquestes coves estan desaparegudes per tota la construcció de la zona industrial, o algunes les van tapiar pel perill d'ensolciada que hi havia. I sobre aquí ja ho tenim dit tot. Si teniu alguna cosa per afegir, que això no us he dit al principi, però això sempre ho dic, les caminades són en col·laboració. Si algú vol interrompre i afegir comentaris, ho pot fer en qualsevol moment. Saps que feien de Contraban, que posaven tabac, no crec? El segle XVII, Contraban, no ho sé. El tabac es va començar a estendre al segle XVII, i la xocolata també, però no sé quin Contraban podien fer. Okay. En feien, si no, no hi hauria el nom de la cova del Contraban. El camí ral, que l'hem vist abans, formava part d'una xarxa de quatre camins. El camí de mar, que passava més arran de mar, que traspassava el que era l'Arenal, que coincideix més o menys amb el carrer Sant Pere, el carrer de Francesc Planes i Casals, carrer Sant Pere, carrer de la Granota, era el camí de baix mantingut pels veïns. A la part del carrer de la Granota canvia de nom i en lloc de dir-se carrer de mar es diu camí de la Granota perquè arribava fins al Poble Nou, a l'hostal de la Granota. Després hi havia el camí ral, Francesc Layret i la carretera de Mataró, que era mantingut pel rei. Després hi havia el camí de Mata, que coincideix amb el que ara en diem camí de la Palleria, també s'havia dit camí dels contrabandistes i també camí dels francesos. La B20. A Tiana també. La B20 actual és el camí. La B20, més o menys. Més o menys, la B20. A Tiana és el camí d'en Guinart i continua fins a dalt de tot el Maresme, comunicant per l'interior tots els nuclis interiors de les poblacions, fins traspassat Mataró, que hi ha la carretera de Mata. No sé si algú la recorda, però passat Mataró, allà torna a recuperar el nom que havia tingut aquí, Camí de Mata. Camí de Mata, segurament perquè anava entre Mata, estava apartat del poble. Per això també era el camí dels contrabandistes, perquè podien passar per allà sense que la protecció que hi havia al camí ral, els portats del rei, els poguessin veure. També al segle XIX, els francesos, quan van començar a recular cap a França, se n'anaven pel camí aquest perquè estaven lluny de la protecció del camí del rei al camí que passaven per allà. I aquest és el tercer, i el quart camí és el de la Carena, que són les carrerades. Les carrerades eren els camins que feien servir els ramats per baixar el bestiar cap a les poblacions per portar-los a l'escorxador. Anaven per Carena perquè allà tenien més bones pastures, estaven lluny de les poblacions i podien anar fent via. La carrerada de Badalona ara baixa per Canyet, encara hi ha dos trossos, un que és la carrerada i l'altre la carrerada vella, dos camins que pugen cap a dalt al Collet de la Vallençana, i del Collet de la Vallençana puja cap a de la Coscollada i traspassa cap a la Conreria i Martorelles. Un altre tirava cap amunt. I al Turó del Pollo, al peu del Turó del Pollo hi ha una pedra grossa, un monòlit, amb una inscripció, amb un poema d'en Màrius Sempere, que recorda el seu pare i el seu avi, que eren ramaders i baixaven ramats des de Solsona, de Sant Llorenç de Morunys,
per les carrerades fins aquí a Badalona. Aquests quatre camins eren la trama de comunicació tot al llarg del Maresme, baixa tot al llarg, cap al Maresme i cap a l'interior. Bé, ara... Una cosa, aquí sí. Passa una mina, la de Cal Arnús, va seguint tot aquest traçat de la Riera Canyador, que és, com ha dit Josep, la Riera Pomar, continua passant als Mossos, continua paral·lel a la Riera de Pomar i una mica més amunt del cinturó, que és on capta l'aigua. Hi ha una altra que la travessa, que era la mina d'en Soleil, que no té res a veure amb Can Soleil, però és, que venia de la Riera Montalegre, atravessava per sota la mina, bueno, la travessa, encara la travessa, la mina de Cal Arnús, atravessava per aquí el barri aquest, que dius en Prat, sí. les cases en Prat, anava davant del camp de futbol, després atravessava la Riera de Matamoros i anava a petar al carrer Fluvià. I allà tenia un repartidor d'aigües des d'on distribuïa aigua a bastantes cases de baixa mar, diguéssim. Perquè les dalt la vila tenien aigua per la mina del comú. O sigui, aquesta de Can Soleil, d'en Soleil, aquesta mina d'en Soleil donava servei a bastantes cases ja de baixa mar. Començant pel carrer del Pinsell. Aquesta mina anava com molt paral·lela... En diagonal. Sí, aquesta va paral·lela a la Riera de Pomar i aquella va com en diagonal. Des de la Riera de Montalegre, travessa la Riera de Pomar, travessa el barriquet, anava per on està el Vallesol i el Rafael Hoteles, atravessava Matamoros, la Riera del president Companys, i a Fluvià tenia el repartidor. Aquesta mina era com molt diferent que totes les altres, van cap a muntanya i aquesta anava tallant. Aquesta va tallar, va agafar aigua a l'aqüífer de la Riera Montalegre. Els pisos i quan van començar a fer obres en la planada que aparcaven els cotxes davant del camp de futbol, allà va aparèixer un forat, ens van colar i la vam poder estudiar una mica. Jo volia fer una observació. Una observació de com ens hem tornat els humans. Abans es feien parets. Feien parets i duraven més o menys, però duraven 100, 200, 300, 400. El temps que sigui. Ara, esclar, fer paret són moltes hores d'això, llavors ara s'ha posat de moda els gavions. Sí. Això són els gavions, veieu? Sí. Uh-huh. El gavió és una malla, que és més o menys resistent, l'omples de pedra i ja no has de fer la paret, ja tens la pedra feta, però esclar, jo penso, quant anys durarà aquesta malla? Ma, uns quants, sí, segur, però vaja, no hi haurà un estruc d'aquí 300 anys que digui aquest mur, perquè segur que ja no hi és. Una cosa curiosa dels avions. Sabeu on està la bencinera del barri de la Salut? Sí. A la punta de Turocaric, a mà dreta, hi ha uns avions que millor fan 10-12 metres d'alçada. El senyor Massot va ser el que va enginyar de fer-los. I com que no volien que l'aigua es filtrés per mig, perquè no s'embrutessin, a la banda de muntanya li va col·locar un plàstic impermeable. I què va fer? A mig de la pressió de l'aigua, tota l'aigua que es va acumular va rebentar. Va caure, tot el gavió va caure. El gavió. No va matar ningú de miracle. T'entrarà bé que això, aquests gavions ja no s'hi posen. Va sortir a portada a tots els diaris. Sí. El retí va ser jo, que estava allà derrumbat. Estava tot allà. Tocando pancartes. Sí, no? Pica matando, no? Pica habiendo matado. Un poc després estan fent unes torres que diuen que són ecològiques. Francesc i la Riera, ai, la mina de... Fusta. Francesc. I a la PAC. Bon dia. Bon dia. Bueno, estan ben comprimits el fang i potser un dia o altre. Un dia que estava fent, no? Caminada, pugem pel mig d'aquests jardins, anirem a parar a la dita rotonda dels Mossos i ens aturarem a la part de sobre. Bé, doncs tornem-hi. Aquí tenim el centre de la rotonda. Em sembla que són freixes, Eduard?
No, no. No, doncs no són freixes. No són lladoners. No, els lladoners són al cantó de baix. En el centre, diu. El centre. El centre. Jo no ho veig, freixes. No, això són oms. Oms. Poms. Sí, oms. Poms. Pomilar, sí. La freixa té la fulla que es porta. Bé. Doncs pomilar, sí. Sort que tenim l'Eduard. Al centre tenim oms. A la vorera de baix hi ha lladoners, que ja hem passat pel costat just quan hem pujat de l'escala. Estan boníssims. Els lladons. Bé, és una fruita una mica aspra. Se'n pot fer confitura. Se'n pot fer confitura com de totes, però demana molta feina perquè té molt de pinyol i poca carn. Celtis australis. Celtis australis. Com a caramels són bons. Sí, jo els trobo bons. Que ve d'Austràlia. També diu les arbres de les porques, perquè si mireu, segurament antigament feien servir les guiaven perquè les branques divideixen arbres de les porques. Molt forta la... Bé. I aquí tenim ullastres, que són parents de les oliveres. Ullastres. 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 D'arbres, parlem d'arbres avui. Són parents de les oliveres. Bordes. Són les oliveres salvatges, silvestres. Silvestres, que creixen elles soles. No són rendibles, segons una mica. Poder sí que hi ha d'arbre, eh? Això, no són rendibles per a nosaltres. Els animals. I aquí ja té l'experiència de passar per un... D'aquesta zona, d'ençà que hi van fer aquesta rodona dels cotxes i l'edifici aquell d'allà, en diem popularment la rotonda dels Mossos. Però això és la denominació entre amics. Moderna. Oficialment és rotonda de l'Alguer. De l'Alguer? L'Alguer... Que estrany. L'Alguer, que en italià en diuen l'Alguero, en sard en diuen Saliguera i en català l'Alguer. És la ciutat de l'illa de Sardenya on parlen català. Per què parlen català a la ciutat de l'Alguer a l'illa de Sardenya? Perquè al segle XIV Sardenya estava sota el domini de la corona catalana-aragonesa i hi va haver uns conflictes guerrers entre les repúbliques de Gènova i de Venècia i la monarquia catalana. Els ciutadans de l'Alguer es van rebel·lar contra el rei Pere III el Cerimoniós. Llavors el rei Pere III va anar cap allà, els va fer fora tots i va repoblar la ciutat amb catalans del camp de Tarragona i d'un altre cantó que ja no me'n recordo. I des de llavors a la ciutat de l'Alguer s'hi parla català. Ara la ciutat de l'Alguer té uns 43.000 habitants, dels quals un 13-14% són de parla catalana. De parla sarda un 12% i la resta, un 59%, parlen italià. Xavier, aguanta, Margarida, aguanta amb la carpeta. De l'Alguer... A veure com ho tinc, això. Que és la ciutat catalana de l'illa de Sardenya que us deia. Us he portat aquest llibre de poemes algaresos de Rafael Sari. A l'Alguer hi vam estar la meva companya i jo l'any 81. Jo acabava la carrera de Filologia Catalana i vaig dir, vull anar a veure l'Alguer, a veure això del català de l'Alguer què és. I vam arribar allà una Setmana Santa i ens hi vam presentar i ens vam dir, bé, ara hem d'anar a buscar pensió, algun lloc per anar a dormir. I en una plaça on hi havia uns vells prenent el sol, que això es veu que es fa tot arreu, anem allà i com que no sabíem ben bé la situació del català, si es parlava gaire o no, xampurrejant italià, els vam demanar si sabien un lloc per anar a dormir. Llavors entre la meva companya i jo que ens dèiem, em sembla que no ens han entès, que els hi hem de dir. Els vells aquells ens diuen, vosaltres parles català, així mos entenem. I vam dir, home, parlem català que acabarem abans. En Rafael Sari era poeta algarès i d'ell us he triat un poema que us el llegiré aquí,
record d'en Rafael Sari, de la ciutat de l'Alguer i del nom d'aquesta plaça d'aquí, que si teniu bona voluntat em podeu deixar dir la rotonda dels Mossos i dir-ne la rotonda de l'Alguer. Veu de la mia terra. Una veu a vegades com un toc de campana, repiquen a l'ànima, plors i risares, ne tira una llàgrima, t'estringi la gora, una veu sora sora, una veu així, una flor espuntada, un matí d'invern, si per poc del cel fa lo sol un ullara, una veu amagada en el fondo, en el fondo al cor, ixi ne la dolor, ixi ne l'alegria, ne la melanconia, ne la mort, ne l'amor. Sempre brunta és el pedrís, de cada tou sospir, aspra, dolça, carinyosa, una veu del teu país. Aquest poema de Rafael Sari, Algarès, per la plaça de l'Alguer que tenim aquí. Sí, la rotonda. De dir, del mosso Alguer. La plaça de l'Alguer és la rotonda. Això, on som, ara, sí, on és? Ah, ella deia que pretenen dir-ne Canyador Morera. Canyador Morera. Això són les feixes. Aquí hi havia el límit de propietats entre Can Canyador i Can Buscà. En el lloc dit les feixes, que és la confluència entre la riera de Pomar i la de Montalegre, que se'n va per allà. Aquí a sota la rotonda hi ha el junyent o la confluència de les dues rieres. Hola. D'aquí cap avall es diu Riera d'en Canyador, d'aquí cap amunt Riera de Pomar, Riera de Montalegre. Abans eren els camins naturals per pujar cap amunt i alguns d'aquí segurament, jo segur i ma germà també, els havien fet centes de vegades pujant pel llit de la riera, que era camí per anar a Montalegre, i la drecera de la conreria, que ara està perduda, d'ençà que hi va haver l'incendi del 94 i ja ningú no l'ha tornat a fer, i pujàvem passant per aquí per anar a la conreria. Sí, hi havia canyissà, però hi havia camí fet. Era un camí molt fàcil de fer. A la cartoixa no sóc aquí. Et donen nou cartoixa, com que és un estil que està en activitat, és un estil de clausura, no es pot fer. I la reina? Si no vols fer-se aquella cartoixa, si no ets molt bé, perquè és un convent de clausura masculina. Ara, fora de la cartoixa, s'hi pot anar d'aquí a la veritat. Si no tinguem gana, però... Sí. I tenen una capella externa. Diuen que el doctor Enric, que bueno, ja està entre les 12 ja, si no, abans, oi? A l'església de l'interior. No, podem dir això. A la missa del diumenge, que fan, no sé quina hora, el diumenge al matí. Van dinar amb l'Angelina. Bueno, on t'estima. Si algun dia algú vol fer una caminada comentada als voltants de la cartoixa, doncs només cal que en parlem, perquè ja l'he feta diverses vegades per colles d'amics. Bé, la cartoixa n'hem parlat a baix, en tornem a parlar a dalt. Ara ha sortit aquí espontàniament. La cartoixa és un monument importantíssim, molt lligat a la vida de Badalona, que se surt per molts cantons. Però bé, la cartoixa no és el tema d'avui. Ara, la meva intenció era fer aquest tros de riera fins al semàfor d'allà i agafar l'avinguda de Bac de Roda, però ho vaig fer a peu sol, no hi havia cap problema, però fer-ho en grup per aquesta vorera d'aquí és molt desagradable, perquè la vorera només fa 40 centímetres i els fanals pel mig. Llavors això ens ho estalviarem i pujarem directament pel carrer dels Pirineus fins a la plaça de Bac de Roda. Perquè fer en grup aquest tros de vorera és... I individualment tampoc. No, és desagradable. Jo hi vaig passar sol i vaig pensar si es pot fer, però quan m'he vist que som el grup, no...
no és pràctic. Per tant, tirem al carrer dels Pirineus amunt i anem fins a la plaça de Bac de Roda. Molt bé. Sí. Jo em poso el sol i vosaltres veniu cap aquí també si teniu sol. És otro mundo, otro mundo. Ara ja hem deixat la Riera d'en Canyador, hem deixat el barri d'en Canyador i les Guixeres, estem al mig del barri de Morera. El barri de Morera, o d'en Morera, no de la Morera, sense article. Com que durant anys hi ha hagut una línia d'autobús que anava de la Salut, que sí que té article, a Morera, doncs de la Salut a la Morera hi ha un cop fàcil de fer i llavors molta gent està començant a dir la Morera quan haurien de dir Morera. Per què? Perquè el senyor Tomàs Morera l'any 1923 va demanar permís a l'Ajuntament, bé, va fer un projecte que va presentar a l'Ajuntament per urbanitzar aquest turó. El projecte del senyor Tomàs Morera és el que va donar nom al barri que després, amb diverses tongades irregulars, s'ha anat construint aquí. Per això en diem Morera, el senyor Tomàs Morera. I aprofito, com que estem en una situació actual, social, que denuncia totes les actituds masclistes contra les dones, remarco que el senyor Tomàs Morera va fer el projecte, però la propietat dels terrenys era de la seva dona, Francesca Llanes. És a dir, que el nom del barri ha quedat no pel propietari, propietària, Francesca Llanes, sinó pel seu marit, que era Tomàs Morera. Permeteu-me l'incís aquest. La construcció de Morera ha estat en diverses etapes irregulars i... Bé, no m'hi estendré gaire perquè Morera no és l'objectiu. I tenim diversos noms de diverses èpoques, però que se sobreposen, perquè no ha sigut homogènia la construcció dels edificis. Tenim a la part de baix, carrer de Sant Vicenç, carrer de Rubén Darío, carrer d'Alacant, carrer de València, que venen dels anys 20, en dictadura d'en Primo de Rivera. Després tenim carrers com aquest d'aquí, Bac de Roda, com aquell d'allà, Jaume I el Conqueridor, que són de principis de la Generalitat Republicana. Per això tenim Bac de Roda. Bac de Roda, no sé si sabeu qui era, a part d'una estació del metro de Barcelona. La sortida de l'autopista, sí, també. En Bac de Roda era ni més ni menys que en Francesc Macià i en Bert, no el president de la Generalitat, sinó un general dels exèrcits catalans de la Guerra de Successió, el 1700. Fill de Roda de Ter. Es deia Francesc Macià i en Bert, de mot li deien en Bac, i com que era fill de Roda de Ter, era en Bac de Roda. Va morir penjat per l'exèrcit espanyol el 1713 a Vic. En honor seu, aquesta avinguda i aquesta plaça. L'avinguda la tenim amb Moreres. Em sembla que al mig hi ha un pollancre. Aquí tenim, ja t'ho diré, crec que sí. També tenim un arc. Aquest no. Aquest que és? Un arc. Auró. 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 I... Bé, aprofitem aquí una pausa perquè es vulgui menjar l'esmorzar. I jo també. Després continuarem per aquí al mig, cap amunt, que ens quedaran dues etapes.
Vale. Vinga, continuem. Ens queden només dues etapes. Les 11 i 5. Anem molt bé. Preparant la caminada aquesta, jo vaig descobrir una part de Morera que no coneixia. No sé si vosaltres la coneixeu o no. N'hi ha que han viscut a Morera 30 anys i és la primera vegada que s'han presentat en el bar aquest d'aquí. Aquell que jo no soc de Badalona, és una de les primeres coses que vaig venir a fer, esmorzar de gran. 30 anys en vi d'obrar, aquí al carrer Sant Vicenç. No havíeu estat aquí? Al Balló no. Ni els callos. Ni els callos. Mare de Déu. Preparant aquesta caminada, jo vaig descobrir la part de sobre de Morera, que em va semblar una cosa que... Bé, no m'esperava que fos així. Ara potser us poso massa expectatives i direm, oh, va, així no n'hi ha per tant. Doncs fem ara una caminada fins aquí sobre, al carrer de Montjuïc i al carrer de Tibidabo. Passem per aquí al mig, per entre aquestes parets. Farem l'aturada aquesta en aquests dos carrers i després ja saltarem cap a dalt a l'altura de l'Enric. I, abans de continuar, jo penso que hauríem de fer una proposta a l'Ajuntament per canviar el nom d'aquesta plaça i com que en Francesc va treballar allà una temporada, dir-ne plaça d'en Francesc Alfambra. Jo me meto contigo, tio, estava a dir-la. He de morir primer, perquè no parlo el carrer. Que no dormi, no mori. Hem de passar cap allà. Ara estarà Mercadona, aquí no. No, no, que estarà per la forma Mercadona, aquí no. Sí, sí. Són dels... Va, bueno, que... Cooperativa. Carrer de Montjuïc, està claríssim. Allà. O allà, no? Eso, sí, sí, no? La part som, hi som tots? Sí. Sí. Bé, aquest racó de Morera, ja ho veieu que és un racó molt tranquil. Jo no m'esperava trobar aquí a Morera un raconet així d'aquestes característiques, però em va sorprendre. Un lloc on la gent viu tranquil·lament aquí. I m'interessava aturar-me aquí, estem al carrer de Montjuïc, vosaltres, al carrer de Tibidabo, nosaltres d'aquí, dues muntanyes que són el domini i la presència constant de tot el pla de Barcelona. El carrer del Tibidabo, que ens recorda la muntanya que tenim cap allà, que veiem des de pràcticament qualsevol punt de tot el pla de Barcelona i alguns llocs des de Badalona també, sempre m'ha cridat l'atenció el nom que té. No sé si a vosaltres també, Tibidabo. El nom com a nom és una mica estrambòtic. Bé, el nom antic del turó era Arola, Sarola, amb article salat de l'edat mitjana. És a dir, turó de l'Arola, de l'era, perquè hi havia un lloc descampat a dalt. Aquest nom el retrobem al Turó de l'Amigó, aquí a Badalona, que actualment en diem Turó de l'Amigó, però al segle X era l'Era Bona. També a dalt un tros d'escampat que, si en deien Bona, és que devia tenir alguna característica interessant. Tant el del Tibidabo, que era Sarola, és a dir, l'Era Petita, com la d'aquí, l'Era Bona, posats a dalt d'uns turons, ens ha de lligar amb els camins de carrerada que us he comentat abans, perquè passaven, anaven fent carena i llavors a dalt al turó hi devien tenir un espai, vés a saber si per recollir ramats. Però com que el tema no són les carrerades, ens centrem en el Tibidabo, que és el carrer on som ara, i ens recorda la muntanya. Es deia Sarola, però El 1670, al segle XVII, el duc Joan d'Àustria, del qual tenim un carrer aquí darrere que es diu Joan d'Àustria, va pujar a dalt de llavors
el turó de Serola, a Puigserola, que al costat hi ha el coll de Serola, que aquest encara el mantenim, i consta que ja va dir Tibidabo, el 1670. Però què coi vol dir Tibidabo? Hi ha dues versions. Una que... Cotxe. Sí. Una versió diu que Joan d'Àustria, fent memòria de quan Jesucrist va anar al desert a fer la penitència i se li va presentar el dimoni, van tenir aquesta conversa. Item assum sit eum diabolus in montim excelsum valde, et postendit ei omnia regna mundi et gloria ior, et dixit haec omnia dividabo si cadens adveris me. Això vol dir, i a més va trobar-se amb el dimoni, el diable, en la muntanya excelsa, i li va pretendre que tots aquells regnes que tenia al davant i la seva glòria els li donaria si l'adorava amb ell. Et haec omnia, i tot això, tibi a tu, dabo, et donaré, si cadens et veris més, si m'adores a mi. El dimoni a Jesús li va dir això, tibi dabo. Se suposa que Joan d'Àustria, quan va pujar a dalt del turó de Serola i va veure tota l'estesa del Pla de Barcelona, no hi havia edificis, tot era conreu i Barcelona era només entre muralles, va veure tot allò, aquell verger de camps de conreu i la ciutat a baix de tot, va pensar, és que tot això jo t'ho donaré. Però després de dalt hi van construir al segle XVIII-XIX el temple expiatori del Tibidabo, i jo penso, l'Església permetria que un temple expiatori rebi el nom de les paraules del dimoni, perquè haec omnia Tibidabo si cadens aperis me, això ho va dir el dimoni. M'estranya. Eren moderns i eren coherents en aquella època. Això, sí, la cita aquesta llatina és de l'Evangeli segons Sant Mateu. Però l'Evangeli segons Sant Mateu també diu una altra cosa, que Jesús, parlant amb Sant Pere, li va dir, tu és Petrus, et super ang Petram, aedificavo ecclesia mea, et porte inferi non reabelebun adversus ea, et dividabo claves regnica elorum. És a dir, tu ets en Pere, que Pere vol dir pedra, i sobre aquesta pedra edificaré la meva església, contra la qual les portes de l'infern no podran res. I et dono, et dividabo claves regnica elorum, i et dono les claus dels regnes del cel. Això són paraules de Jesús, que també diu tibi, tabo. I aquestes, per mi, ja concorden més per posar-les a dalt d'un turó en el qual després hi van construir un temple expiatori que es diu Tibidabo, que són paraules de Jesús, i no Tibidabo, paraules del dimoni. Bé, diuen que els extrems es toquen. Bé, Josia. Bé. Aquesta explicació sobre el Tibidabo, arran d'aquest carrer que tenim, aquesta zona tan tranquil·la, de Morera, i ara ens queda l'últim tros fins a dalt del turó de l'Enric, on acabarem la caminada i on el dia que ho vam presentar amb l'associació us reservo una petita sorpresa. Ara que dius de contradicció, és que també està la contradicció en la teoria perquè es van construir les ermites de Sant Climent i Sant Onofre. Una teoria és que els monjos encara volien ser més perfectes i van demanar encara retirar-se allà més. Però una altra teoria és que va haver tal degradació al Sant Jordi de la Murtra que fins i tot les dones de Badalona anaven allà. I com a càstig,
ho van enviar a dalt del tot. Sempre hi ha dues versions. Això és molt discutible. No, dic de fer meditació, no? Però al voltant del monestir de Sant Jeroni hi havia tres ermites. La de Sant Onofre, la més antiga, dels segles 15-16, que és la primera que van la segona que van construir, la de Sant Climent, que és la de Sant Climent, que és l'última que van construir al segle 17, i la de la Miranda, que es deia Sant Jeroni, que és la primera que van construir. Primer la de Sant Jeroni, la Miranda, després Sant Onofre i la de Sant Climent. La de Sant Climent sí que se sap per què la van construir. Al segle 16, 1600. 17. El 1600, molt bé, el 17. Entre 1500 i 1600 van patir i va haver una sequera molt greu. Llavors els monjos de Sant Jeroni van fer una prometença a Sant Climent que si els treia de la sequera li construirien una ermita. Sant Climent va dir ploure, s'ha acabat sequera, teniu aigua. Llavors, el prior, un dels priors de Sant Jeroni, una vegada repassant les actes capitulars, va descobrir que feia 60 anys que havien fet la promesa de construir una ermita i encara no ho havien fet. Li va agafar un cangueli. I llavors, a principi del 1600, 1620, una cosa així, van construir l'ermita per espiar la falta que feia 60 anys que no havien construït després de la sequera. Sí, la gràcia també és que Sant Climent, per l'Església Catòlica, bueno, pels cristians, era un bon advocat per demanar aigua, perquè havia mort ofegat a Roma. Però no us ho perdeu, com va morir ofegat. Van entrar, no sé, a quins exèrcits a Roma, el papa el van fotre amb una barca, el van lligar amb un crist de, no sé si era de ferro o de pedra, el van lligar i el van tirar al fons del mar. Sí, va morir ofegat, però ben lligat a un Sant Crist. O sigui, en tenia molt d'aigua, aquest Sant Crist. Però salada. Podem acabar la caminada? Sí, sí. Bueno, una mica abans de començar. Una, dos. Aquestes tres finques tenen una denominació, no sé com, qualificació de sanitària assistencial. Perquè en el seu dia, al Peri de Morera, això s'havia de fer on està la guàrdia, els Mossos d'Esquadra. Ja sabeu que quan van fer la caserna als Mossos d'Esquadra, el barri es va sublevar i van haver batusses. I allà s'havia promès fer aquesta residència d'avis, alguna mena d'equipament de cara a persones grans. I clar, com que van fer allà la caserna dels Mossos, van dir, bueno, bum, aquesta reserva d'espai la destinem aquí. Aleshores, ve l'any 2015, a l'abril del 2015, i Albiol i Mercadona presenten al ple municipal l'aprovació inicial d'una requalificació d'aquest terreny, bueno, d'aquestes tres finques privades que queden aquí, tot el que més és públic, per fer un gran centre comercial, Mercadona. I diuen, com que és un espai que no té cap valor ambiental, doncs no cal fer informe ambiental. Això és l'informe ambiental que la normativa urbanística obliga a qualsevol projecte de requalificació a fer un estudi d'impacte ambiental. Aquí diuen, com que no té cap valor, doncs no fem l'informe d'impacte ambiental. Com que aquest partit és un partit ja, que ja sabem que li importa tres raves tot, tampoc no va fer el procés participatiu que la normativa urbanística obliga també. O sigui, tampoc no va fer. Bé, això va ser un mes abans de les eleccions. Canvia el govern i, òbviament, pues, comencen a haver una mica moviments i debats i discussions que això no estava bé, sobretot la gent del barri. Es presenta al Centre Cívic de Morera aquest projecte, al nou govern, i la gent que no ho sabia, o sigui, és el típic que fan els partits de la corrupció, no? Que tot es pastelegen als despatxos, ho presenten a aquest nou govern, mira, això és el que hi ha previst aquí, tot el barri, es torna a sublevar.
I clar, el govern diu, hòstia, què estem fent? Van girar cua i van decidir bloquejar l'aprovació provisional amb un calaix. I ara d'això fa 2 anys que aquí, en aquell moment, quan es va saber que aquí havia previst un Mercadona, no només un Mercadona, sinó un vial impressionant que impactava tot el torrent de la Font, perquè clar, un Mercadona necessita camions, necessita una sèrie d'infraestructura viària per poder accedir al nou centre. No? Doncs es va muntar una plataforma, que és Salvem Turó de l'Enric, en la que es considera que això ha de ser un espai amb molta potencialitat de futur com a equipament verd, com a infraestructura verda per la ciutat, no només pel barri de Bufalà i Morera i Pomar i Bonavista, sinó per tota la ciutat, i en el que es lluita contra aquesta operació d'especulació immobiliària. No? Però també consideràvem que era necessari garantir a la Fundació Badalona Capaç tenir un nou centre assistencial digne per poder desenvolupar les seves activitats. No? I vam plantejar que havia de separar. Mercadona feia clean washing, neteja de cara, no? O sigui, la seva coartada era que això no era per un centre comercial, era per donar servei al nou centre assistencial. I amb aquesta excusa, vam fer aquesta atacada urbanística, que és molt més complicada perquè hi ha una permuta en el centre que tenen a Sant Roc i feia un 2x1, una història d'especulació típica. No? Aleshores, el que es planteja és que la Fundació Badalona Capaç pugui gaudir d'un nou centre ocupacional, sigui a Pomar, sigui a Montigalà, però que això es recuperi per la ciutat com un nou parc metropolità, que el torrent de la Font ja ho és, parc metropolità. El mes que ve, o potser d'aquí a 2 mesos, ja l'àrea metropolitana de Barcelona ja se l'adjudica com a parc metropolità, i per tant el que demanem és que tot aquest espai sigui inclòs en aquest futur parc metropolità que doni servei a la ciutat com una zona verda, que també hem pogut demostrar que és una passera ecològica, que és un lloc de trànsit de molta fauna, que és una riquesa. Justament aquest racó és el més ric des del punt de vista de la biodiversitat, que és el que es vol encarregar. I l'altre, i acabo, és que tot el massís de la Serralada Marina és un batolic granític. Granit, sauló. I això és un pastís, és un de carbonat càlcic, o sigui, d'una pedra calcària, que és un relicte del terciari, de quan això havia estat cobert pels mars. No? O sigui, aquí trobem pedra calcària, que és un pastís, pum, a sobre d'un oceà de granit. No? També té aquesta característica geològica molt, molt particular. Pues anem cap amunt. Jo no me'n recordo mai com es diu que seria allò. Dos bous, no, una parella. Ah, de parella. Una parella de bous, una parellada. Parella, parellada, clar, parella. També es pot dir bobada, o jugada. De jou. De jou. La caminada, parlant una mica del turó de l'Enric, ja ho vam fer en una altra ocasió que vam fer, em sembla que era la vegada que van organitzar la caminada aquella poètica, i vam arribar aquí, com que no tothom hi era, repeteixo una mica el que sabem del turó de l'Enric. Del turó de l'Enric en tenim documentació, com aquest nom, turó de l'Enric, només modernament, en els mapes de la Diputació de Barcelona, de l'Ajuntament de Badalona, de l'Institut Cartogràfic de Catalunya, però des dels anys 60 ençà. I l'identifiquen com a Turó de l'Enric. Enrere no he trobat mapes on sortir el Turó de l'Enric. Tampoc he trobat mapes on sortir algun nom que identifiqui aquesta zona. Però
sí que hem trobat documentació que s'hi refereix i de les senyes que ens dona aquesta documentació deduïm que el nom que identifiquen, el lloc que identifiquen és aquest. Una cita del 1668 que diu: Anna Maria Canyador, viuda de Bartomeu Canyador, doctor en Medicina, confessa al doctor Jacint Calzina Prevera i obtentor del benefici de Santa Tecla tota aquella peça de terra de vinya d'una mujada al lloc Puig d'en Riquer. Termina a sol ixent amb la mateixa Anna Maria Canyador. A migdia, en Paula Lladó, viuda que abans fou d'en Sala i abans Genís Seriol, Can Bufalà de Bufalà. A ponent, amb els hereus del susdit Seriol, abans Macià Arenys. Arenys. Can Barriga. Els Barrigues deien Arenys. A tramuntana, els hereus de Mas Roig, que abans fou de Tomàs Comas, i part amb Margarida Soleil, viuda romà. El romà era buscar. Llavors, els límits. Can Canyador, Can Bufalà, Can Barriga, Can Buscar. Quin turó hi ha al mig? Aquest. Aquest l'identifica com a Puig d'en Riquer. Això ho vaig explicar quan vam fer la caminada aquella poètica. Sí. Després he trobat dues cites més que també identifiquen el Puig d'en Riquer i penso que és segur que aquest puig abans es deia Puig d'en Riquer. Què ha passat que ara la cartografia identifica com a turó de l'Enric? Van enviar l'enginyer al cartògraf a fer treball de camp i li va dir el pagès de Can Buscar o el pagès de Can Canyador a principi del segle XX. Aquell turó, com ne dieu? Ah, allò és el turó de l'Enric. No, l'Enriquer. No, perdó, el turó d'Enriquer. Fins i tot jo m'equivoco. El turó d'Enriquer. El cartògraf s'apunta, turó d'Enriquer. Però, vés a saber com sabia escriure, turó d'Enriquer se'n va després en el despatx, turó d'Enriquer. Turó d'Enrique, home, deu ser turó de l'Enric, no? I llavors apareix el turó de l'Enric. Això és imaginació meva. Però no se m'acut, no se m'acut una altra cosa que expliqui per què de Puig d'Enrique anem a parar a turó de l'Enric. El punt que identifica en què, quan es fa el canvi, no el sé. Ho suposo, però no ho he pogut comprovar. Per tant, ha de quedar amb el dubte de l'especulació històrica. Llavors aquí acaba la caminada comentada i sorpresa. Ve la petita sorpresa en la qual demanaré la col·laboració. Ens hem aturat allà al parc de la Riera d'en Canyador, que hem descobert que el cartell ho deia, que hem vist que hi ha cireres d'Arbós. De les cireres d'Arbós se'n fa confitura. Mira que m'ha carregat, eh? De les cireres d'Arbós se'n fa confitura. Per exemple, confitura de cireres d'Arbós collides a la Riera d'en Canyador, Badalona, novembre 2017. Déu-n'hi-do! Aquests dos pots de confitura. Molt bé, molt bé. Són acabats de fer, doncs. Sí, tenen... tres setmanes. Dues setmanes. Van a la rifa. Vale. Faràs una rifa. Llavors, molt bé. Hem començat parlant dels cartoixans de la cartoixa de Montalegre i acabarem també referint-nos-hi. Els cartoixans, els monjos de la cartoixa, tenen un sistema absolutament democràtic de gestió de la comunitat. I quan han d'escollir algú per complir una funció, doncs fan el que se'n diu insaculació. A veure, ajudeu-me un moment, aquests dos.
Sí, quan, ara us explico. A veure, quants som? 21. Vols que ens numerem cada un? Vols que ens numerem cada un? No, no cal, no cal. Si hi ha algun polifon, som 21. 21. Jo comptant, comptant-lo amb ell? No, jo no hi entro, perquè jo no... Jo... 20. Doncs n'he de treure 10. 1. 2. No, som més, eh? Anem a comptar. La pròxima farem matemàtiques. Vinc clavat. També ens podem encloure. Els hem vingut aquí a fer el dematí. No va ser difícil. No, jo per el camí, no, s'apuntava un polifón. Estem? Hem acabat, Segons el GPS, estem a 90 metres clavat. Això ja és al marge d'Enrique o de l'Enric. Aquí estem a 90,50 metres d'alçada. D'alçada. Veieu la visual? Pues aquell edifici que volem fotre allà, pràcticament sí. Impacta. Impacta totalment. I sí, sí. Amb una volumetria impressionant, sí, tota sí. La banda i de i totes llevant, aquestes. I aquella encara és. Sí, sí. Pura... Aquí darrere hi ha una falla. Aquí està la falla, sí. Inversa, falla inversa. Ui, ui, quin pastareig que hi ha aquí, que ja veig, que ja veig. Vam si això fa les boles calentes o alguna cosa. Però es posaven mongetes, no, de colors? Sí, sí, es feien mongetes de tres colors. Però es fa també altres convents de monges, per exemple, els de Montserrat. S'ho van copiar els grecs. Amb este sistema. La gràcia grega votaven una mongeta. El que passa que no sé si fan servir el sistema del caixonet aquell o no. I el van votar sobre. No, no, tiraven les mongetes a una urna. Una urna, però... La mongeta no té la democràcia. Les mongetes, els cigrons, els llegums secs, els fan servir quan han de decidir sobre què fan d'alguna qüestió. Llavors, presenten amb un cossi i van posant cadascú el seu vot. Una mongeta blanca, un fesol que és rosa o una mongeta negra de les altres que no sé com se diuen. És a dir, que sí, que no o no m'estem. I d'allà surt el resultat, d'acord o no d'acord amb una cosa. Però quan han d'escollir una persona, el que fan és al revés. El que deia jo, el que us he dit, insaculació. És a dir, un sac. A dintre del sac hi posen els 20 papers amb el nom de les persones i es barreja i llavors es treu un paper de dintre el sac i aquell és el que queda escollit. Avui ho farem una mica similar, cadascú d'aquí que els barrejo agafarà un paper, us demano que no l'obriu fins que tothom hagi agafat el seu i n'hi haurà dos que aconseguiran un pot de confitura. Ah, teniu la paciència d'esperar-vos a obrir-lo, que tothom hagi agafat el seu paper. Perfecte. Perquè així l'últim mantingui l'esperança. Llavors, a l'atzar, per on voleu que comenci a repartir? A la teva dreta o a la teva esquerra? A la meva esquerra. Agafen un. Sí, sí. Sempre comencem per l'esquerra. A la dreta sempre ens faran tornar. Després guanya la dreta. Si vols anem passant. No. El prior. I és el que garantita que és de boca de gavet. No, miri, Diego. Estan mirant de rebull, eh? Que és per a la comida, llavors. A vista, no els canvieu. Perquè queda enganxat.
¿Qué? ¿Podemos agafar? Uy, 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 que nos quedamos sin ninguno. Sí, a ver si al que le toque se lleva los vidrios rotos. ¿Tú has agafado? Ara, l'últim. Ah, així me quedo con el... Et quedes més amb l'intriga. Clar, oh, oh. Ja estem tots o què? Sí, falta... ja estem tots. Falta... si no n'hi ha més... Si no... No, ai, no, perquè em queda gust, no? No, s'ha comptat, hem comptat malament. És igual, no passa res. Ja ho arreglo. Ell s'ha quedat sense, com que ells dos anirà, em perdoneu, la confitura a la mateixa carta. Ah, bueno, vés-hi. Ja t'han tret una confitura. Ara en tenim tots? Molt bé, tothom en té, ja podeu obrir i veure què passa. Blanco. Aquí pone jamón de bellota. ¿Quién me invita? Ole. La foto, la foto. La foto, la foto. A los premiados. Són roques sedimentàries, antics mars del Triàsic, fa uns 300.000 anys, que són tan primes, els estrats, que es veu clarament formacions de Ripley, que són antigues platges cretàcies. O sigui, són uns plets tan petits que es veuen fins i tot les onades de les antigues platges. I allà dalt, aquí una mica més amunt, es veu una falla inversa. Hi ha com una V baixa, a l'esquerra hi ha un bloc de calcària massís i a la dreta es veuen calcàries molt més descompostes perquè quan hi ha hagut una pressió geològica el que ha fet és pujar la part que s'ha desestructurat cap amunt. En comptes de baixar, la pressió l'ha fet pujar cap amunt. Això es diu falla inversa. En comptes de lliscar avall, lliscant amunt. Sí, després la base de tot aquest calcari bàsicament són margues. Les margues, així com les calcàries són molt poroses i capturen molt l'aigua, les margues són impermeables. De les margues se suposa que naixia la famosa font del torrent de la Font, que segons es va explicar justament l'altre dia, ja apareix el segle XIII, el segle XIV, que està dormint. Molt probable que en el contacte. El torrent de la Font també és una antiga falla reinstal·lada per l'aigua i en el punt de contacte entre les margues i el torrent de la Font era on les aigües subterrànies sortien a la superfície. Ara no hi ha cap font, però al dalt la vila està segles i segles bevent aigua del torrent. La mina romana ja del segle I, després de Crist, ja això certifica, que hi havia una font superlleva. Una altra demostració que havia un corrent d'aigua és el camí molí de la Torre. Si hi havia un molí és que d'algun lloc l'arribaria l'aigua com a font d'energia. I estava a l'altra banda de la riera de Torrent de la Font. Sí, però el molí de la Torre tenia una mina pròpia que venia directament de Canyet. Ah, però bueno, tenia mina pròpia, però de Canyet, no d'aquí. Quan van fer el polígon aquest de Bonavista, al fer rebaixar els talussos de la turó d'Embusca i el turó d'Enfol, va aparèixer una mina d'aigua impressionant que anava paral·lela d'allà cap allà, i és probable que aquesta era bastant gran la mina, fes la volta cap allà.
per anar des d'aquí a la Riera Canyet hi ha una baixada. Si agafes Doctor Robert, sí, sempre a nivell. I baixem pel tren de la Fonda. Sí, el torrent Pregón. Pregón? Pregón. És allà dalt.